Bon dia, soc el Miquel Ubuntero i no soc informàtic. Benvinguts al meu Domingo Linuxero. Avui veurem una comparativa entre el Linux Zorin OS contra Zorin OS. Sona raro, no? Bueno, espera, que ho explico. Veurem la versió aquesta de Linux del Zorin OS amb dos escriptoris diferents. Agafarem el Zorin OS 18 amb la seva versió Core o bàsica, que li diuen ells, crec, després provarem la versió LITE, Zorin OS LITE, vam per la 17, que és més lleugera. Què farem? Obrirem un document de Word, a veure si s'obre ràpid o triga, un Word, després veurem un vídeo en 4K, 8K no val la pena perquè el teu ull no nota la diferència, no sé que sigui una pantalla molt gran i estiguis molt a prop, no notaràs la diferència. És una tonteria lo del 8K. Amb 4K els vídeos es veuen de puta mare. Ni aquest ull, ni aquest, ni el del darrere no notarà la diferència, d'acord? Farem això del vídeo i per acabar 2 o 3 minutets jugarem a un shooter. I ho farem primer amb el, no sé, amb el Lite o amb el normal i després reiniciaré l'ordinador i canviarem d'escriptori. I al final hi haurà les valoracions o comentaris finals on diré i comentaré, o potser ja ho veureu, si val la pena utilitzar una versió d'aquestes lleugeres, que potser no és tan bonica visualment com la versió base. Home, si tens una castanya d'ordinador en menys de 2 GB de RAM, ja et dic que tira per la versió ligera, la Lite, vale, sí. Però si tens un ordinador més actual, 4, 8 GB de memòria RAM, o ja si tens 16, va sobrau. Doncs llavors no val la pena agafar versions ligeres, tira per la bàsica, que és més bonica, val? Però això ho veurem a casa, provarem les dues versions. Una novetat per canviar una mica, que això els youtubers ja tenim la mania de fer proves i canviar formats de vídeo, durant la mostra de l'escriptori, que també canviarem el fons de pantalla i una mica de personalització, jo calladet, que ja és difícil que jo calli, perquè jo tinc incontinència verbal i xarro hasta per aquí. Pues a la gravació del vídeo jo no diré res, us ho aniré ensenyant, avisaré quan reinici l'ordinador i canviem d'escriptori i, hòstia, quina posta de sol més guapa, no? I al final sí que als comentaris, evidentment, xerraré i valoraré si val la pena o no utilitzar una versió lleugera. Que aquesta comparativa la faig amb Zorin OS, però jo crec que la valoració serà bastant semblant per qualsevol versió de Linux de les que tenen la versió normal i la ligera. Jo crec que valdrà una miqueta per valorar si mereix la pena o no, d'acord? Vinga, doncs me'n vaig a casa i allà ho mirem, vale? Vinga, fins ara. No us perdeu al final, si és molt llarg, avanceu i al final mireu les valoracions, que serà el més interessant. Adéu.
How's this time around? I can't remember where I am. They said they'd be here. Man, I gotta trade this in. Oh my god, we need police! Violence makes me happy. Kinda wish you would've hit me. Cars have changed so much. That money you owe me. This is fun. More fun with the saint. Banned for under arrest. I was hoping you were done with crime. You know who you're fucking with? Okay, whatever, you're full of it. Bitch could sure use a makeover. You're not gonna kill me, are you? Just miss me with that. Honestly, you need to calm down. Pushing forward!
That was easy. Crap. Almost had a free night in the hospital. Ow! Come on, let's go. Time to move corners. You're done. Literally done with everything. Move it up! 500 to whoever... Without cover, I'm dead. Love to win. We have a pest that needs killing. Swear the coroner earned his pay. Yeah, you're not giving yourself... You just committed 500 to whoever knocks the first tooth out. punishment. It's death. I'm gonna rip your face off. Run, bitch! Pow! We attack together, we'll have this. We're like killer bees. I'm dry. Stuck here. Cover now. Pin him down. Lay down some cover. Don't fuck with the Saints. Keep moving in. Bé, anem a les conclusions finals, no? Ja hem provat una miqueta els dos sistemes operatius, hem vist que en els dos casos els vídeos de 4K s'han vist perfectament bé, hem obert un Word ràpidament, un segon, dos, el PDF encara s'obre més ràpid amb els dos sistemes operatius, el funcionament dels jocs amb els dos m'ha anat més o menys igual de bé. En algun moment hi ha hagut una mica de lag, però això és perquè estava gravant a l'escriptori amb Screen i això consumeix memòria i el joc ha anat a vegades una mica, però sense gravar a l'escriptori els dos jocs funcionen perfectament bé amb els dos sistemes operatius i no he notat gaires diferències. L'únic, a l'arrencar l'ordinador, una cosa molt rara, l'XFCE4 aquest que porta el LITE, m'ha trigat 2 minuts i mig a arrencar l'ordinador, que és, a Linux és una bogeria, no sé per què, no és normal, Altres sistemes que he provat jo amb l'XFCE4 arrenca més ràpid, però en el cas de Zorin va molt lent. L'altre, el Core, el que porta el Gnome, m'arranca en 24 segons, que això ja és més normal. I dit això, amb totes les proves que he fet, que haureu vist que no hi ha diferències, diu, qui me quedo? Mira, si tens un ordinador com el meu, amb 8 GB de RAM o una cosa semblant, pots triar el que et doni la gana.
Home, jo potser el que utilitza aquest nom, amb allò de les finestres aquelles, el cubo aquell que és tan xulo que va voltant, ni que sigui el més xulo, les finestres gelatinoses, jo potser triaria aquest perquè és una mica més maco. Ara, si tens un ordinador justet i que és que tinc 2 gigas o menys, forçosament hauràs d'agafar l'XFCE4, la versió LITE. Però lo de la comparativa, si és un millor que un altre, mira, en qualsevol Linux que tinguis tu un ordinador com el meu 8 gigas o al voltant, podràs fer servir el que et doni la gana, no tens per què triar. Només aneu a buscar les versions més lleugeres, LITE, o amb escritoris més fumuts quan tingueu poca RAM, perquè que si no, el consum d'inici, què més m'adona? Si l'XFCE4 em consumia 900 megas o quasi 1 giga i l'altre 1 giga i mig, és igual, el funcionament, quan tens tanta memòria RAM, no notes la diferència. I aquesta seria la conclusió. Ordinador més o menys nou, aquest ordinador que hem fet les proves ja té 4 o 5 anys, amb 8 gigas de RAM, i puc triar el Linux que vulgui, tots me funcionen bé. Ordinadors justets és el moment de pensar en un ordinador justet de fer servir alguna més lleuger, d'acord? I bueno, ja heu vist la comparativa, els dos funcionen perfectament, els vídeos 4K, etc. Agafeu el que més us agradi, que si teniu un ordinador que tingui 4 anys o menys, podreu fer servir el que vulgueu. Amb ordinadors molt vells, l'opció LITE, d'acord? I aquest ha sigut el Domingo Linuxero. Us espero el proper diumenge. Apa, adeu. Wow.